are my sunshine, my own. Estamos online. Temos até o móvel? Caricos, manifestei, fossem-nos até o banheiro. Alguém deve pôr para Instagram. Ai, que digo algo. Podríem fer tant sopar amb els caricos. Però és que no se'm mira. Per allà és la càmera, no? És l'últim que han dit. I allò què és? Són iconos que posen la gent. Sí, són cares. Però quina cara és el meu aquí davant, tu? Bueno, això no es diu, no tenim la mateixa, no tenim la mateixa. És un compromís. El Roc quan té 10 mesos... No, no ho diguis encara, que, que això és, high, això és un high. Marrón, és un marrón d'això, perquè high. Si diuen més... Tinc cap arruga, eh? Cap arruga. Et posaria uns 32, la mare que els va... Tu, per què ho dius això? Falta poquet pels 30. Falta menys de 2 mesos. No, 2 mesos. No. La crisi no sí, la tindrà. Sí, sí, sí. No. Pobre gent, estan aquí aguantant el dos ton. Tio, estic... Ja voleu el segon? No, no, no. No, no, no. No res, ni res, molt lleuger, ni res, no. Aquesta cançó és... If you're happy and you know it, clap your hands. Perdó, és que sóc així, eh? No, no estic fent... Eh que no? Ui, està actuant, està sobreactuant. A més, és el piano del revés i tocar la bateria. Si s'avorreixen, marxen i ja està. No fas avorrir. Ah, no? És que no calles. Roc, digue'ls bona nit. Digue-li bona nit. Adéu, bona nit.